Ara fa 50 anys, la comarca del Bages es va consolidar com una de les pioneres en el futbol femení. Un grup de dones volia fer diners per poder marxar de viatge i va creure que jugar a futbol era la millor solució. Què va passar? Que després, al llarg dels anys, van crear un equip. Avui hem parlat amb unes d'elles per conèixer una mica els detalls de com va començar tot i com està ara. Però també farem una mirada cap al futur, amb com està actualment el futbol femení i què en pensen les nenes que juguen avui de com està el panorama. Avui, aquí, a Ona Bages, de peus a terra, en parlem. Com va ser el principi? Bé, al principi va ser el futbol femení va néixer a Espanya i a Catalunya com un moviment bastant generalitzat i aquí a Manresa doncs, també va començar, a Manresa i la comarca doncs, van començar a haver-hi dones que es van decidir a jugar a futbol. Els inicis del futbol femení a Manresa va ser amb esplais, que jugaven entre les noies que estaven a l'esplai. Això va ser un dels primers que va néixer aquí a Manresa, l'esplai de la Seu. Van fer un únic partit, però es van entrenar durant molts dies i bé, s'ho passaven bé, però era simplement per celebrar doncs, que acabaven un curs o bé, no tenia una continuïtat. Això també va passar amb l'Escola de Magisteri de Valldaura, que aquests van jugar per la Fira de Sant Andreu el 1970 i normalment es feia també per celebrar algun esdeveniment o bé per aconseguir diners per al seu final de carrera. Elles feien magisteri, van fer dos equips i van jugar un partit que va tenir molt de ressò mediàtic. Es van entrenar i van jugar força bé, sense massa entrenament, però com que hi havia, ja et dic, aquest moviment, aquest equip justament a nivell d'Espanya va tenir molta repercussió. Penseu que va sortir al Mundo Deportivo i hi havia altres equips d'Espanya que van voler jugar amb els de Valldaura. I elles van dir, no, nosaltres només hem jugat per ara aconseguir aquests diners i no van continuar. Va ser, per fer diners, fem un equip, com que ja ho havíem fet l'any anterior, vam dir nosaltres també. I vam fer per Sant Tomàs d'Aquino això, no? Jo no hi era perquè jo a sisè ja no anava ja a l'institut. Havia anat a l'Abadia Soler i allà també vam jugar un partit amb les mares. Devia ser una època que poder també això de futbol feia gràcia, no sé, perquè també per la festa de final de curs les alumnes vam jugar contra les mares i vam jugar a futbol. Que això no ho vam recollir perquè tampoc no teníem masses coses, però ni fotos ni res. Però jo havia anat fins a quart amb elles i per això després també em van cridar per anar a jugar. Sí, i el primer record que dius doncs és això, sisè. A sisè, però diguem, no ens vam ni entrenar ni res, No sé qui va decidir, tu aquí, tu allà, tu fas això, tu fas allò, i vam sortir directe al dia del futbol. A l'Institut de Lluís de Peguera hi havia també les noies que feien sisè de batxillerat, sempre s'organitzava una sèrie d'activitats i entre elles aquell any, justament, es va organitzar un partit de futbol. Es va crear l'equip, el van crear les pioneres que se'ls hi va ocórrer, que aquestes eren la Carme Rufat, Pilar Badia, l'Helena Bancó i també la Imma Santa Susana, feien sisè de batxillerat i van engrescar altres noies i van fer dos equips i van jugar per Sant Tomàs d'Aquino, que era la festa dels estudiants, llavors. Això s'ha continuat, però crec que ara ja no es fa, no se celebra, però en aquells temps se celebrava, era la festa de l'estudiant. I bé, vam formar aquest equip i després els hi va agradar continuar i van engrescar altres noies d'equips inferiors, de cursos inferiors. Jo era més petita que elles i ens van engrescar a altres dones que jugàvem a altres esports. L'any sobre vam tornar a jugar, les de sisè vam tornar a fer l'equip de futbol i vam tornar a jugar. I no sé si va ser en aquell moment que hi havia les anteriors a nosaltres, la Carme Rufat,
bueno, La Pilar Badia. la Pilar Badia, l'Isabel Álvarez, que aquestes sí que els agradava el futbol i volien fer futbol, i elles pensaven en fer un equip de futbol. I es va escaure que hi havia altres equips a la comarca i elles es van animar a fer un equip i ens van anar a buscar, nosaltres, les promotores primeres, ens van anar a buscar. Aquest primer equip estava recolzat per al senyor Manel Arrufat, que era el pare de dues de les jugadores, d'una de les pioneres, que és la Carme Arrufat, i també l'Àngels. L'Àngels era més petita i també la van involucrar, l'Àngels Arrufat, i el seu pare és el que ens va fer de mànager i feia d'entrenador. Ell havia tingut la seva experiència com a entrenador i ara últimament van trobar el carnet d'entrenador d'aquest senyor, que al principi no el trobàvem i no el vam poder posar a l'exposició, però ara sí s'ha trobat i aquest senyor és el que ens feia, doncs ens entrenava. També després es va involucrar el senyor Josep Mominó, que és el que regentava el Moca, el bar Moca, allà a la cantonada de davant de Cris Rei, al passeig de Pere III, ara no existeix, i aquest senyor allà ens trobàvem, les futbolistes i els futbolistes també, crec, de tot el Manresa, i ell doncs, ens va també ajudar molt en el tema doncs, de poder utilitzar el pujolet, també ens va entrenar i també és una de les persones doncs, que ens va recolzar en aquest tema. Jo només sé que vaig anar a jugar 2 o 3 partits, que anàvem amb autobús i tot, em sembla que... Sí. Però van entrenar poc, jo, Jo feia atletisme, i feia atletisme de competició, i corria de pressa, això sí que ho tenia, saber afinar la pilota no. I em van dir, tu vine i només has de córrer, no cal que sàpigues jugar a futbol, només has de córrer. I llavors anava amb l'equip aquest que es va formar, que llavors ja vam entrar a la Lliga Catalana, a la copa aquella de la... com es diu? La copa... El Perot. Sí, alguna cosa així. Pernot. Pernot. La copa... I jo hi anava, quan no tenia competició, anava a jugar a futbol. Em deien, sí, ens falta. I era el nostre paper. Bueno, jo ja era l'època que pensava que ja estudiàvem a Barcelona. És que ho tinc com deslligat. Jo entrenar no me'n recordo, jugar sí que me'n recordo, i això, i que ben poc del futbol, ni les normes, gaire. I bueno, jo defensa. Perquè ella corria, jo defensa, i el que ens deien, i el pare Arrufat era el que ens deia una mica on ens havíem de posar i allà que ens posàvem. Sí. Però domini de la pilota i tot això n'hi ha. A mi m'havien de passar, perquè anava per l'extrem dret, m'havien de passar la pilota i agafar la pilota i córrer amb la pilota fins a baix, quan arribava allà, centrar a les bones, a la Bancó, a l'Arrufat, que aquestes llavors controlaven la pilota i sabien xutar entre els 3 pals. Bueno, mira tu, escolta... I entrenar jo sí que hi havia anat algun dia, que ens feia fer aprendre a parar la pilota, ens tiraven amb bots, perquè llavors l'aprenguessis a parar, a xutar així, no de la punta, que si no, té tendència, si ningú ha fet futbol, a xutar així, no? I és... Bé. I per entrenar, clar, demanàvem el pujolet. Nosaltres representàvem el Manresa i volíem jugar al pujolet. El que passa és que realment era difícil jugar al pujolet, perquè ens deien que les noies, com que no en sabíem tampoc gaire i que espatllàvem el terreny de joc. I realment ens va costar poder realment utilitzar aquell camp. Clar, nosaltres representàvem el Manresa, només hi havia aquell camp, no? Llavors, doncs, per sort, a Santpedor, Sant Joan de Vilatorrada i a Moià, havíem d'anar més d'una vegada a Moià, que al principi es van involucrar molt perquè hi havia noies de Moià que sortien de l'institut, però que també després és un dels equips que es van anar a buscar gent. Nosaltres, la veritat que el Manresa era... les noies que jugàvem, totes ens agradava molt l'esport i estàvem entrenades, vull dir, llavors entrenàvem 3 cops a la setmana, o sigui que bé, ens esforçàvem per intentar aprendre les tècniques i fer-ho bé, i teníem molt bon rotllo, les noies i els nois, no?
Però després jo crec que bueno, més aviat ho consideraven com una mica de mofa, no? Vull dir, ara aquestes dones què van a fer aquí, a jugar a futbol, no? En un esport que és d'homes, no? I s'ho prenien, bueno, venien al camp, sí, però jo crec que venien a mirar cuixa, la veritat és aquesta, així és de clar, I després, bé, veien doncs, que tampoc ho feien malament i alguns sí que ho van arribar a apreciar, no? Però, bueno, era una mica de mofa, perquè a més a la resta d'Espanya us vull explicar que s'havia fet uns partits realment ridiculitzant el futbol femení. No sé si van fer uns partits a Madrid amb les folclòriques, que sortia la Lola Flores, la Marujita Díaz. Sí, això està a la història i és bo explicar-ho, perquè ho van prendre com per riure, no? Per riure i per ridiculitzar el futbol femení. També van fer una pel·lícula que es diu Les Ibèriques, que val la pena que ho mireu, que és una de les pel·lícules més masclistes que s'ha fet en aquest sentit. Comentaris fora de lloc, sí. Vés-te'n a casa a fer la feina, mira quines cuixes, mira quines tetes, això sí que ho recordem, no? I clar, ens posàvem una mica nervioses, perquè vulguis que no, això no ens agradava gens, no? Perquè ja estàvem en un moment que la dona començava també a reivindicar altres coses, no? I bé, jo crec que la situació ara es repeteix també, i sí que ens trobàvem incòmodes. La sensació era que et venien a mirar. Sí. O sigui, que venien a mirar dones amb pantalons curts, això sí. No tant que estiguessin jugant un esport que era masculí, sinó que ens miraven no com a esportistes de futbol o del que sigui, sinó a mirar dones el que fan i a xiular, i alguns ens animaven, teníem alguns fans, fixes, però era molt així, una mica vergonyós. Bueno, passar una mica de vergonya. Jo no gaire. Bueno, jo la vergonya no gaire, la veritat. Em feia ràbia més que res. O sigui, pensar de què van. No, vull dir, però vergonya, jo no recordo tenir vergonya. Tu ets més vergonyosa, Com revieu aquests, no eren potser insults, però com revieu aquest feedback per part del públic? Com el rebíem, doncs, però era el mateix que ens passava pel carrer, El típic que et xiulen, hi havia una cultura de que si passava una noia sola, si anaves en grup no tant, una noia sola hi havia paletes, treballadors, els paletes tenien la fama total, que havien de xiular-te, i llavors això era desagradable. Bueno, els piropos, que deien. Avui hi havia noies que els agradaven, els piropos. Jo em feia una ràbia. Nosaltres, quan vam començar aquest projecte una mica de visibilitzar tot aquest tema el 2019, no hi havia el boom que hi ha ara. Encara el Barça no havia destacat, no? Però, en aquest sentit, jo crec que hem avançat, estem a anys llum de condicions laborals, perquè parlem doncs, del futbol de base o del futbol doncs, més comarcal, si volem, o més com a afició, que jo crec que s'ha de donar més facilitats. I després diferenciem el professional. Jo crec que el professional en aquest moment ho té molt anys llum de l'home. Les condicions laborals que tenen, o sigui, perquè la dona visqui només del futbol, igual que pot viure un home, no? de professional, encara està lluny, perquè els convenis que han aconseguit són bastant miserables, tot i que hem avançat que han aconseguit un conveni. I ara fem el salt. Hem començat a parlar amb dones que fa 50 anys que havien jugat a futbol, però ara en parlarem amb unes de més actuals. La Pilar Puig, malgrat que tot just ara penja les botes, va arribar a jugar al Futbol Club Barcelona i ens explicarà una mica com va ser la seva experiència. També parlarem amb la Mariona, una nena que ha començat a jugar a futbol i que vol dedicar-s'hi. Parlem amb elles dues per saber una mica més la seva història. Des de petit sempre ha estat jugant a futbol i doncs un dia em va ensenyar. Des d'aquell dia, quan era petita jo, des d'aquell dia em va començar a ensenyar, em va començar a anar agradant, fins que un dia jo li vaig dir als meus pares que em volia apuntar a un equip. Vaig començar jugant a futbol sala 1 o 2 anys i després, al cap d'uns
sí, d'aquests 2 anys vaig decidir provar aquí futbol gespa i ara estic aquí a futbol gespa. Mira, jo tenia moltes ganes de jugar a futbol i jo recordo que a casa els hi demanava als meus pares que m'apuntessin en aquest cas al club del poble, a Navarcles, per jugar. La meva mare era una persona que em deia que no feia falta, que era molt petita, que ja tenia prou amb el futbol del pati de l'escola i que no calia anar a buscar més competició ni això. Però jo era molt caparruda i bé, al final vaig dir no, hi vull jugar. I al final vaig aconseguir que m'apuntessin al club del poble. En quants anys? 7 anys. I en aquests moments, doncs, no hi havia nenes. Érem una altra noia i jo. Érem 2 nenes en tot el poble que jugàvem a futbol. Llavors, bueno, no ens quedava una altra que jugar amb nens. Que això ara no passa, però que a mi em va tocar començar a jugar a futbol amb nens. Com va ser aquesta experiència? Bé, jo trobo que bona. Jo crec que a mi m'ha beneficiat molt jugar amb nens. Ara es comença amb nenes i també hi ha molt nivell, però fa un temps enrere es notava molt. La jugadora que destacava o que tenia certes habilitats solia ser una jugadora que havia començat amb nens i això es notava. Potser ara, com que el nivell està pujant molt, doncs tot això no ressalta tant, no? Però sí que és veritat que jo crec que em va portar sobretot molta competitivitat, perquè t'havies de guanyar el lloc. I si tenies banqueta i t'ensorraves, ja podies plegar. Era, no, jo vull jugar i jo et demostraré que el proper partit vull jugar. I això et complicava les coses. Al principi em feia una mica de pena perquè tenia els meus companys que portava 2 o 3 anys amb ells i doncs, al principi no volia canviar-me, però després vaig entendre que jo, si seguia jugant, havia de seguir jugant amb nenes, perquè crec que fins als 13 o 14 anys et paren i has de començar a jugar amb nenes. Així que jo vaig fer el canvi a l'Igualada i ara estic molt còmoda allà. Sí, els nens em van agrupar bastant bé. La veritat és que no vaig tenir cap problema amb ells, ni cap. I ara hi ha alguns que estan a la meva classe i seguim anant. L'any que ve potser ja ens separem perquè anem a l'institut, però seguim tenint molt bona relació tot. Ells em rebien bé, jo no vaig tenir cap mena de problema, a excepció de que puntualitzar que, per exemple, arribava als partits canviada perquè no teníem vestidor, o alguna vegada doncs, ens deixaven canviar-nos, érem 2 nenes, ens deixaven canviar abans i després ells. Per la resta, dins el vestidor, amb ells mai havia rebut cap tracte que no fos bo ni cap... Res, molt bé, la veritat que bé. Hi havia un altre nen aquí al Bages que es jugava en aquell moment al gimnàstic i justament el que buscàvem era la gràcia de mirar els camps aviam si hi havia alguna altra nena. Vull dir, es buscava això, entre els pares i això era... Va, a veure si aquí hi ha alguna nena o no. Érem la Laura i jo al Navarcles i una altra nena que es deia Laura al gimnàstic. Però bé, no, cap problema. De fet, jo jugava a futbol... Recordo que jugava a futbol 11 amb els nens i quan vaig fer el salt per començar en femení vaig tornar a fer futbol 7. Llavors, bueno, camp petit no em va costar gens, jo no li vaig trobar una diferència per dir... Al contrari, o sigui, vaig tenir molts més minuts perquè anava molt ben preparada. Allà hi havia noies que començaven i jo ja portava 3 anys de futbol amb nois. Llavors, a mi allò em va fer destacar bastant en aquells anys. En aquell moment t'he de dir que pràcticament la gent que venia al camp eren els familiars de les jugadores, vull dir, no hi havia un públic ni potser la petita afició que hi ha ara de voler anar a veure jugar les noies del poble, no? Llavors, jo crec que no hi havia cap mena de problema, ni eren mal vistes en aquest aspecte, perquè al final érem, doncs, els germans, els pares, els avis de totes les que estàvem al camp jugant. No hi havia gaire més gent, la gent del club, els que portaven al bar, algun entrenador, algun equip que era el partit de després i ja venien convocats, però no hi havia un públic com per poder palpar si hi havia un ambient de discriminació cap al futbol o hi havia un ambient al contrari, no? D'animació. En aquells moments els camps estaven molt buits. Doncs el futbol femení jo crec que ha millorat molt des d'abans i crec que ara està en un punt que no és igual que el masculí, però tampoc és gaire més inferior que el masculí. Com deies. En època d'exàmens, sobretot, i amb treballs finals, si t'enganxaven amb desplaçaments fora, complicat.
perquè jo m'emportava els deures a l'autocar, però evidentment les meves companyes doncs cantaven, feien xauxa, i no pots estudiar, no pots... Després estàvem concentrades a l'hotel i et deien, vinga va, ara sortiu a fer el voltet i anirem a fer una Coca-Cola allà i trepitjarem la platja i tal. I ho havies de fer perquè tenies ganes, però llavors no et quedaves estudiant a l'hotel, és que era com quiero y no puedo, no? De dir, hosti, que clar, jo estic aquí per un partit de futbol, però m'he hagut d'emportar tota la feina perquè si no arribaré diumenge a les 11 a casa i el dilluns estic al col·le amb els deures fets. Perquè no hi havia el pensament de dir, mira, deixo d'estudiar per dedicar-me a això. Ui, no, en aquell moment no, que va, gens. Tant de bo, perquè la trajectòria hagués estat diferent, però no, que era impensable. Et dic, si no t'ajudaven econòmicament amb els calés de la benzina, imagina't com per dir deixo d'estudiar, no, impensable, no et donaven aquestes facilitats. Bé, la resposta dels pares, els meus pares sempre han estat amb mi, en tots els moments, tant amb els bons i amb els dolents, i a mi, tant a mi com a ells, els hi va fer molta il·lusió que em fitxessin, i doncs ara, doncs, sempre surto un quart abans de l'escola per arribar-hi, i la mestra no té cap problema, bé, i després entreno a les 5:30 i acabo a les 7 i doncs bastant bé jo. Els meus pares també, la que m'acompanya sempre és la meva mare, perquè el meu pare està treballant, però sí, el meu pare també em ve a buscar i em ve a veure alguns partits. Sí. Desitjo arribar lluny, si em fitxa el Barça millor, però si em fitxa algun altre equip bo, doncs també. I doncs les meves inspiracions amb aquestes coses són bastant bé i doncs segueixo somiant amb el poder arribar allà. Quin és ara el teu futur? Bueno, sí, decideixo penjar les botes perquè crec que ja he tingut un recorregut molt gran, tinc un nen de 2 anys i vull un altre tipus de vida, no vull tant compromís, però sí que m'agradaria seguir vinculada en el món del futbol femení. De fet, actualment formo part d'una de les candidatures a les eleccions de la Federació Catalana, estic amb Juanjo Isern i estic treballant amb ell doncs, perquè volem un canvi a la federació i m'agradaria doncs, això, no? poder estar vinculada d'alguna manera i tot el que jo he viscut des de dintre del camp, doncs ara poder tenir una continuïtat fora i poder ajudar i contribuir al futbol femení, ja que penso que és una cosa que forma part de la meva vida. Per fer aquest reportatge hem comptat amb l'ajuda dels camps de futbol d'aquí, el del Sant Salvador de Guardiola, i també del Nàstic i el Sallent, 2 clubs que també tenen equips de futbol femení. Per tant, donem les gràcies per fer possible aquest reportatge aquí, de Veus a Terra, a Ona Bages, parlant de futbol femení.